A peu, en cotxe i en tren, ha fet més de 16.000 quilòmetres. Aquest palmesà no és ni un explorador ni escalador. Es va proposar recórrer Àsia des de Moscou fins a Nova Delhi i només es van dur una motxilla, pocs euros i una càmera fotogràfica. Va fer gairebé 7.000 instantànies, però ara les millors les exposa al Centre Cultural La Misericòrdia de Palma. En lloc de dormir als hotels, ho va fer als sofàs de desenes de famílies que el van acollir a casa seva. En bastantes sofás de por Asia, sí, porque con lo del couchsurfing en Moscú, en Omsk, en Pekín, en Irkutsk he estado dando vueltas. En el Tíbet lo intenté, pero está prohibido entrar en casas de los tibetanos. I s'hi poden veure imatges com aquestes, de Sibèria o Mongòlia, amb el Transsiberià, i a la Xina o al Tíbet fins l'Himalaya, el seu proper gran repte, Sud-amèrica. Va ser más aventura. Digamos, también está el Amazonas, está la Patagonia. A mí me atrae mucho la Antártida para ver si puedo conseguir llegar a ver los pingüinos. La mostra, que es titula Una mirada a Àsia, es podrà veure fins aquest dissabte.